Els beneficis de la relaxació conscients són molts. Ajuda a disminuir l'estrès, l'angoixa, millora la salut física i mental. L'important és aplicar l'art de la contemplació amb una ment equànime, neutra, sense raonaments que intervinguin. Aquest és el camí cap a la meditació. Assegut sobre un coixí de meditació o, si ho prefereixes, en una cadira. Sent el recolzament dels isquiums. Balanceja una mica la pelvis endavant. Projecta l'esquena cap a la vertical, en un gest de... Sent com el teu cos s'ha relaxat amb el dolç sonatge de la respiració. I observa com els pensaments han sigut arrossegats cap a fora amb el corrent de l'aire. Com una gran llum blanca que inunda tot el teu cos. Sanant-te, equilibrant-te, omplint-te de joc.